els que heu participat i animar-vos a veure si l'any que ve hi ha més participants perquè el concurs és xulo, val? A veure si tenim més fotos l'any que ve. La guanyadora de la categoria de pares ha estat la Maria Teresa Subirada, de la categoria de professors la Teresa Puig, de la categoria de primer i segon d'ESO Eduard Borrego, i després hi ha hagut un accèssit que és la Paula Medina de primer C. Podeu pujar tots? Els guanyadors podeu pujar a buscar el premi? Un fort aplaudiment per a aquests guanyadors, sisplau. Bé, ara passaríem als premis literaris. L'Àlex els llegirà. Estigueu atents i els guanyadors, sisplau, us aneu aixecant i també pugeu a l'escenari. Vinga. Els guanyadors del concurs literari en llengua catalana són, de primer cicle, l'Ariadna Solà, de segon A. I de segon cicle, la Laura Vilanova, de tercer B. En llengua castellana, de primer cicle, Laura Cerrillo, de segon B. De segon cicle, la Irene Cosidó, de tercer B. I de batxillerat, el Carlos Cuevas. I finalment, en anglès, la Raquel Milian. Vinga, moltes gràcies.